Cavafis és un dels grans poetes grecs. Els seus versos parlen de l'edat, el pas del temps, la història, la política, els somnis i els anhels. Lluís Omar hi posa veu a una trentena de poemes de l'autor. En aquesta entrevista explica què sent a l'interpretar Cavafis. Aquest espectacle jo m'incorporo després, és un espectacle que neix a un festival que hi ha a Toulouse que es fa de, sobre textos llegits i que cada any doncs, el dediquen a una ciutat o a alguna cosa, a algun tema en particular. Aquesta vegada, l'any passat, era dintre d'aquest any, anava dedicat a l'Alexandria i llavors com el Cavafis, el poeta, doncs ell en realitat és grec però va néixer a Alexandria, doncs era una bona ocasió doncs, com per dedicar-li o fer-li aquest homenatge. És l'Amber Wilson, un dels promotors, i llavors ells el fan allà, aquest espectacle, i funciona molt bé, em sembla que també l'han fet en algun altre lloc, i després l'ha fet també la Charlotte Rampling a Brussel·les fa pocs dies, i llavors doncs, a mi em va trucar el Salvador Sunyer d'aquí del Festival de Temporada Alta, em van enviar el DVD per veure el que era l'espectacle, la veritat és que em va agradar moltíssim, i jo m'he incorporat a un espectacle doncs, que ja estava, és molt senzill, vull dir que no hi ha espectacle, el més important és la paraula, però hi ha una cosa que és molt maca, és que són les veus, sona la veu grega, diguéssim, hi ha un actor, el Polidoros, doncs, que ell recita en grec, jo recito en català, doncs, que és el que permet que aquí es pugui entendre, i hi ha també doncs, la Bàrbara, que és la compositora i intèrpret de la música amb una guitarra. Descobreixes per què té l'anomenada que té, no? O sigui, jo m'he sentit, potser el que m'agrada més d'ell és que a la vegada és molt, molt precís amb les imatges que descriu i són molt reconeixibles, o sigui, moltes vegades sempre tenim, vulguem que no, la por amb la poesia doncs, que ens quedi, que ens la sentim llunyana o que no la puguem sentir propera. És entenedora i a la vegada és profunda. És algú que d'alguna manera descriu els seus propis sentiments, les seves pròpies sensacions, emocions, moltes vegades de forma melancòlica, de forma inclús torturada, però sempre amb una valoració del que és la bellesa, moltes vegades concretada doncs, amb el ser humà, i evidentment ell, la seva és una poesia també eròtica, però que veus que també transcendeix, que això hi és però que no es queda, que no és només això. És un té la sensació que està davant d'un gran poeta, i a més amb la sort de poder-lo dir de la mà de dos traductors, diguéssim, tan poetes també tan importants com és el Gabriel Ferreter i el Carles Riba. Justament el fet de poder estar doncs, a l'escenari era la possibilitat, doncs, és una feina que jo he pogut anar fent, anar-me preparant aquests poemes, i després doncs, hem trobat la fórmula per fer-ho en poc temps, d'un format diguéssim, que m'ho permetia en aquest moment, i doncs, és una manera també d'estar en contacte amb l'escenari doncs, que també m'agrada, i sobretot de la mà de la poesia, que és una cosa que també em motiva especialment. En principi és una cosa, i més és format per festival, és un espectacle, jo crec, més per situacions puntuals. Evidentment, l'espectacle, tant en català com suposo en castellà, està obert a que puguin
a que pugui ser presentat altres vegades, però en principi no hi ha un calendari previst per l'espectacle. Segurament passaran més coses, no? La Santa Destí, però no faci gens a casa, sí. És preferible que duri molts anys, que ja siguis bé quan fundegis a l'illa. Ris de tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que t'hagin de dar res. I perquè t'ha donat el meu viatge. Sense ella no hauries pas sortit cap a fer-lo. Res més no té. I faig que si ja no. I si la trobes pobra, no és que t'hagi enganyat. Sàdic com l'he desfet.